segons quines coses sí. A veure, jo penso que si tinguéssim menys béns i fossin més ben distribuïts, la gent n'acabaria tenint més, que és on hem d'anar. I per què menys és més? Doncs jo diria que bàsicament per tres coses. Perquè si analitzem aquest planeta ens donem compte, primer, que n'estem esgotant els recursos. Segon, que estem contaminant. I això és terrible. I, per altra banda, és evident que esgotant els recursos i contaminant la gent no viurà millor. I finalment, estem generant una quantitat de residus que no permeten fàcilment que la gent visqui bé. Si és menys, què vol dir? Que n'hi haurà per tothom. Perquè jo estic convençut que aquest que és més que tu dius i en tota la raó del món, només aprofita uns pocs. I que valdria la pena que aquest més el tingués tothom. I jo estic convençut que repartint-ho bé, tothom tindria menys, però tothom tindria accés a més qualitat de vida. I per tant menys seria més, sens dubte. Tot. He fet el que he pogut, però són poquetes coses. A mi m'ha agradat molt. Ha anat tastant moltes ulletes, que aquesta potser ha sigut una de les característiques, no sé si positiva o negativa, de la meva feina. Perquè quan repasso una mica veig immigrants, veig 0,7%, veig setmanes de solidaritat, veig cooperació al tercer món, veig coses d'aquesta mena, em veig un munt i em pregunto si totes elles arriben a lligar-se entre si o no. Quan jo hi participava ho feia més aviat amb la intenció d'avançar una mica, però esclar, són moltes les coses que hi ha pendents i no estic, t'asseguro que no estic disgustat de la feina feta, més aviat estic content, però entenc que potser havia volgut apretar masses coses i no hi arribava. Sí que és cert que afortunadament sempre he vingut en àmbits amb molta gent que treballa molt i que treballa molt bé, per descomptat treballen més bé que jo. Jo m'he apuntat, l'altre dia m'ho deien els meus fills, diu, mira, tu t'apuntes a moltes coses, i és veritat, has anat a moltes coses, i és cert. Diu, però que surtin de tu no les hem vist mai. Bé, doncs, renegar del capitalisme. Impactes que hagi pogut crear a la gent. Aquests dies ja us he dit que vaig fer aquesta mena de petit mural on la gent pot penjar les opinions i quan les vaig llegint de mica en mica em dono compte que més d'un i més de dos i més de tres em diuen jo treballava en un banc i quan vaig veure com anaven els bancs vaig canviar de feina per no estar amb els bancs perquè no m'ho havia escrit. I quan llegeixo coses d'aquesta mena penso, doncs escolta, alguna cosa pot ser. Bé, el moment potser és aquest que t'he dit dels immigrants. Aquest va ser dels pocs petits triomfs, no triomfos, però que veus que alguna cosa has aconseguit. N'hi ha hagut d'altres, però jo penso que aquest ha anat bé, també per descomptat que vaig quedar molt entusiasmat amb el moment en què vàrem tirar endavant tot el procés de la plaça de Catalunya, que allà em va portar molt als carrers. Aprenentatge, suposo que sobretot al llarg de la vida, de com és la gent, com es pot tractar i què es pot fer amb la gent. Perquè de vegades vas amb moltes intencions i si no fas bé les coses no te'n surts. I lluita de la universitat. Aquesta la tinc claríssima. Que la Universitat Autònoma de Barcelona declarés persona non grata el senyor José María Aznar.